Molt bé, espera, si pots esperar una miqueta perquè Sí, l'altre dia em espero vaig dir... fins a mitja. Sí, si pots Vale. esperar 5 minuts, una cosa així, que és el que van fer l'altre dia, que Bueno, si això ja... s'està gravant, però després nosaltres també ho muntem i ho Ah, vale, editem, si ho vull dir que no podeu hi ha editar, no hi ha problema. cap problema, Sí, d'acord? sí, Molt sí, bé. sí. Vale, Cap però problema, esperem ja ho sis pots i deixar mig, és gravar. veritat, perquè encara no... D'acord, Sí. doncs jo em silencio i ja te'ls deixo tots per tu, Joan. Molt bé. Moltes gràcies, Sara, encantat. Vinga, igualment, adeu. Adéu.
Bé. Ja podem començar. Bona tarda a totes i a tots. Continuem amb la sessió en el que vam deixar l'altre dia, amb aquesta secció, segona sessió del webinar de concursal de procediment de persona física no empresària. I avui tenim una tarea àrdua. Si ja l'altre dia va ser intens, avui també, ja us vaig dir l'altre dia que la sessió d'avui era una mica més tècnica. Si bé no m'interessa tant, i és el que dic sempre, no m'interessa tant que us quedeu amb els terminis o amb el tràmit essencialment, perquè al final sempre teniu la llei. Aquí al PowerPoint teniu una guia del que hauria de ser la tramitació, que està treta, com no podia ser d'una altra manera, del text refós. Està tot adaptat al text refós, però el que sí que m'interessa és que us quedeu amb la idea, que és el que després us facilita la tarea al dia a dia al vostre jutjat. Efectivament, si partim de la base que els que esteu aquí, la gran majoria de vosaltres esteu destinats amb un jutjat de primera instància, amb un jutjat mixte, que teniu competències civils i que esteu coneixent d'aquests concursos de persona física no empresària, aquest webinar, si us deixa clares quatre idees, jo crec que això sí que us pot servir bastant pel dia de demà mateix, que comenceu amb els concursos de persona física. Aquest matí parlava amb un mediador d'aquests de referència que tenim aquí a Tarragona i em deia que ell no era partidari, no era d'aquells que deia que no a les mediacions, però que malauradament que li estaven entrant propostes de l'ordre de 10 a 15 setmanals. Això, penseu, aquí a Tarragona, per un mediador és una passada. Per tant, ja sabeu, ja us ho vaig dir l'altre dia, que ens ve mala època de feina, de feina concursal, i és una feina, bueno, que no sempre és tot l'agraïda que ens agradaria, veritat? Però bueno, aquí per això estem aquí a peu del canó, de la trinxera, com dic jo, i provant de que tot, de bueno, tirar el jutjat de la millor manera possible, amb molta il·lusió, sobretot no perdem l'alegria. Vinga, el concurs consecutiu. Ja l'altre dia vam veure que dins de l'íter processal per arribar a l'acord extrajudicial de pagaments, doncs s'havia de seguir, teníem tres figures principals. La de l'article antic, article 5 bis, que ja la vam veure, i després teníem l'acord extrajudicial de pagaments, que vam dir que era la base del subsegüent concurs consecutiu. El concurs consecutiu, que vam dir que era consecutiu perquè era conseqüència del que passava a la notaria. Per tant, ja tenim clar, la llei ens deixa clar quins són els concursos consecutius, que són aquells que deriven de l'intent d'un acord extrajudicial de pagaments i d'unes altres figures que a la persona física no li afecten tant i que serien motiu o serien objecte del jutjat mercantil, com els acords de refinançament. Aquí no entrarem. Una vegada sabem, el 695, si aneu a la llei, us diu quins són concretament els concursos consecutius, quins tenen aquesta qualificació. Doncs, gràficament són, primera, aquells on s'ha intentat l'acord extrajudicial de pagaments, aquells on el deutor ha anat al notari i li ha demanat que li designi un mediador. Aquí sabem que, com vam avançar l'altre dia, que potser que el notari no hagi fet dues tries, hagi fet dues crides a mediadors i ningú li hagi acceptat el càrrec. En aquest cas, malauradament, la llei ens diu que es té per intentat l'acord extrajudicial de pagaments, però allò no va enlloc. Llavors ens trobarem amb un concurs consecutiu que, com a tal, ha passat per la notaria, però el resultat de la notaria ha estat nefast. No tenim la conseqüència lògica que seria la tramitació de tot aquell procediment dins de la notaria que vam veure l'altre dia. La segona és quan s'ha intentat, hem tingut un mediador, s'ha designat un mediador, el mediador ha fet la seva feina, com vam veure l'altre dia, i com sol passar a la gran majoria dels acords extrajudicials de pagament, dins de la notaria no s'ha assolit un acord extrajudicial de pagaments. Per tant, ens veiem obligats igualment. El mediador, segons la llei, té l'obligació de forma immediata, diu la llei, de presentar el concurs de creditors.
I per últim, també serien concursos consecutius i també se poden trobar aquells que han tingut la gran sort de poder assolir a la notaria una cosa judicial de pagaments, però al final no l'han pogut complir. Van fer una aposta, els seus creditors van confiar en aquesta aposta que van fer a la notaria, la van protocolitzar, però al final el deutor no ha pogut complir perquè les coses no li han vingut bé o ha perdut la feina, d'acord? En aquestes circumstàncies, aquella persona que tenia un acord d'estat judicial de pagaments aprovat i no el pot complir, també ve al jutjat de primera instància, si és persona física no empresària, presentant un concurs consecutiu. Aquí, aquest és un dubte recurrent. Quan parlem de clar, ho tenim al títol mateix de les jornades, no? La persona física no empresària. Quins són els criteris que tenim, les eines? Això, ara, el 2015 era d'una manera, ara ja es té una mica més clar. Persona física, si anem a la llei, hauríem de veure qui és empresari o qui no. Això està més o menys clar, perquè hem de ficar la llei concursal o el text reforç en relació amb la llei de societats de capital, que ens diu quines són les persones jurídiques, qui és l'administrador, qui és empresari, qui no és empresari, normalment, d'acord? Fent la comparativa amb les dues normes, arribem a una conclusió. El problema, el veritable problema, ens venia quan teníem problemes de transitorietat, és a dir, quan la persona havia adquirit els deutes, els deutes els hi venen, els arrossega de fa temps i potser tenia la condició d'empresari i ara l'ha perdut, en l'actualitat l'ha perdut. Això perquè veieu que la qüestió no és baladí, mai pot ser baladí perquè motivarà la competència objectiva ve del jutjat mercantil, si són autònoms, són persones empresàries, persones físiques empresàries, o ve la competència vostra del jutjat de primera instància quan són persones físiques no empresàries, el concurs familiar, podem dir-li com vulguem, de la persona física no empresària. Penseu que la qüestió actualment està de rabiosa actualitat perquè jo m'he trobat amb problemes de qualificació, perquè quan el vam dir l'altre dia, que el competent, quan la persona física no era empresària, per tramitar la cobrança social de pagaments, era el notari. Per contra, tenim l'obligació, o s'ha d'acudir al registrador, o bé al registre mercantil, o bé a les cambres de comerç que prestin aquest servei de mediació, per tal d'obtenir la cobrança judicial de pagaments. M'he trobat amb conflictes, normalment sabeu que els conflictes de competència i les qüestions de competència les tenim entre jutjats, que ens barallem si això és del mercantil o això és del primera instància, però ja m'he trobat, i no és la primera vegada que m'ho expliquen, que aquest problema es trasllada o s'ha traslladat a nivell de notaria. Quan entra una persona a la notaria i el notari el qualifica, diu que aquella persona és empresària i l'envia al registre mercantil, i a la inversa, quan el registrador mercantil o el registre mercantil envien una persona a una notaria dient que aquella persona ja no té el caràcter d'empresari. Per tant, aquest problema que us podeu trobar, val? Com es resol? Doncs aquí hi havia dos criteris, o hi ha dos criteris principals. Això ja no és una cosa que estigui a la vostra mà, sinó que seria qüestió de resolució del jutge o del magistrat, de veure la qualificació del deute i de qualificar si la persona que us entra, el vostre deutor, és empresari o no és empresari, perquè això naturalment modifica la vostra o afecta plenament a la vostra competència objectiva. En aquest cas, el criteri principal o dels criteris, el primer i el més clar, és que la persona actualment sigui empresària, estigui d'una data amb el sistema, per exemple, d'autònoms, una senyora que sigui perruquera i que la perruqueria li va malament o té un centre d'estètica, o un mecànic que tingui un taller obert i que estigui treballant com a persona física, aquesta persona clarament és empresari. Però el problema ve, i com ja us ho he avançat abans, quan s'ha perdut la condició i actualment quan s'ha perdut la condició d'empresari o d'autònom i és una persona física que ens entra i és Pepito Pérez, que ve al jutjat, però clar, hem de veure si aquella persona no té el caràcter d'empresari, haurem d'anar a mirar, per complementar tota la informació i per tenir tota la informació, haurem d'anar a mirar a fer una qualificació jurídica de quin és l'origen dels seus deutes, perquè això motivarà, i aquest és el criteri que jo penso que impera ara, és anar a mirar l'origen del deute. Si l'origen del deute, encara que la persona hagi perdut la condició d'empresari o de comerciant,
Si l'origen del deute és mercantil, la competència serà del jutjat mercantil i si no, la competència serà si aquella persona, si aquells deutes no tenen un origen empresarial, perquè, per exemple, aquella persona és avalista, que això ens passa molt, no? El típic amic, o això no és gaire recomanable fer-ho, això del tema dels abats, perquè ens podem veure en una situació complicada. L'avalista és una persona física que com a tal no exerceix cap activitat empresarial ni comercial i per tant és una persona física. D'on li ve la insolvència? Doncs la insolvència li ve de que va avalar o va fiançar amb una tercera persona que sí que era empresari. El concurs d'aquella persona, aquella tercera persona, sí que serà competència del jutjat mercantil, però la competència d'aquell tercer que s'ha vist relacionat amb aquell assumpte d'insolvència, la qualificació del seu deute, com que no és mercantil, barra comercial, barra empresarial, és competència dels jutjats de primera instància. Ja us dic, amb aquesta franja del que és de color negre i el que és de color blanc, val? La persona pensionista que ha tingut un problema de solvència i que no mai ha fet cap activitat empresarial, però que té un deute, aquesta persona és clarament no empresària i és competència del jutjat de primera instància. I per l'altra banda, l'autònom actual que li ha anat malament al seu negoci és una persona empresària, competència del jutjat mercantil. Dins o fora d'aquesta zona diguéssim, de blanc i el negre, hi ha una franja de grisos que ja us dic que es pot discernir, la competència es pot determinar molt fàcilment anant a aquest criteri de la diversificació, d'anar a conèixer l'origen del deute i si aquest era no empresarial, la competència serà clarament del jutjat de primera instància i si no, si l'origen tenia un origen empresarial, la competència serà del jutjat mercantil. Nosaltres aquí, almenys aquí a Tarragona i on consta que aquí a Catalunya els jutjats mercantils no fiquem el ventilador, com se sol dir, no ens barallem. Evidentment hem de respectar el que són les normes de competència objectiva, però ja us dic que el criteri que impera és aquest, el de l'origen del deute. Per tant, ja estaria clarament determinada la vostra competència al jutjat de primera instància i ja passaríem a veure una mica, ja us dic, el que dona temps amb aquests 50 i escaig minuts que tenim, per veure quin és el contingut del concurs consecutiu i com es tramita el concurs consecutiu. Perquè, ja us dic, la llei la teniu, hem guanyat moltíssim amb la norma, amb la nova, amb la reforma o amb el text refós, que determina clarament, ens ha desenvolupat els articles, on abans teníem un article 180, 178, doncs ara tenim una sèrie d'articles molt llargs, el 242, que també l'havíeu llegit, i un començava a llegir el 242 i no l'entenia, i el tornava a llegir i l'entenia encara menys, doncs tot això s'ha solucionat, però clar, hem de veure, el principal problema que jo li trobo a la reforma, i això pues bueno, és un hàndicap, és que encara, tot i que s'han donat normes específiques, es donen normes específiques del concurs consecutiu, a lo millor hauria estat desitjable que si el concurs es donava o la competència es donava amb un òrgan que com a tal no està especialitzat en assumptes mercantils o en assumptes concursals, potser hauria estat bo donar un procediment molt més específic. Perquè, clar, per tramitar el concurs consecutiu. Per què? Per què dic això? Doncs perquè hi ha una remissió en les normes del concurs consecutiu, són unes normes específiques i tot allò que no està previst al concurs consecutiu ens hem de remetre a les normes del procediment abreujat concursal. Llavors, clar, quan us trobeu amb el problema de que no enteneu o que el lletrat no entén o la lletrada no entén alguna cosa i ha d'anar a les normes supletòries del concurs abreujat, comencen els problemes, perquè clar, moltes vegades els conceptes del concurs consecutiu no estan lligats molt bé, o si no es tenen molt clars els conceptes, poden haver friccions i poden haver coses que no s'entenen i perquè això es fa d'una manera aquí, d'acord? Hem d'aplicar directament els preceptes, la norma especial del concurs consecutiu per la seva tramitació i amb tot el que no està previst hauríem d'anar al concurs, a les normes del procediment abreujat, que és el que més s'utilitza al jutjat mercantil.
Dit això, com que la reforma ha anat com ha anat i tenim unes normes especials, són aquestes les que hem d'aplicar i ja us dic que sempre que hi hagi alguna cosa no prevista haurem d'anar a les normes de supletòries del procediment abreujat. La sol·licitud, el que vam dir normalment, que normalment quan veníem d'una notaria, és que era el mediador qui presentava el concurs de creditors. Una vegada acabat i constatat que no es podia arribar amb un acord extrajudicial de pagaments a la notaria, no tenia cap sentit deixar morir el procediment a la notaria. Havíem d'anar, no hem aconseguit el nostre resultat, hem d'anar al jutjat. L'obligat a presentar la demanda és el mediador concursal. També la pot presentar el deutor, eh? Però el mediador és el cridat, jo crec que el cridat natural, a la persona cridada naturalment a presentar la demanda de concurs consecutiu. Precisament per això, perquè és la persona qualificada que ha estat a sobre del procediment a la notaria i que sap millor que ningú com ha anat allò. Qui és el qui ens farà els documents, qui farà la llista de l'actiu i del passiu, qui ens pot preparar el pla de liquidació, d'acord? Ja veurem després com s'executarà, si hi ha pla de liquidació, si no hi ha, perquè això dependrà de que tinguem actiu i podem tirar endavant el procediment, o a lo millor ens trobem en un cas d'aquests que en diem i que també haureu sentit parlar de l'arxiu exprés o de la conclusió anticipada del concurs, quan declarem el concurs i a la mateixa resolució en declarem la seva conclusió. Algo això, els que esteu a mixtes o quan, recordeu quan estàvem al mixte o a l'instrucció, que això que es feia amb les prèvies, que es declarava que s'obrien les prèvies i s'arxivava amb la mateixa resolució, doncs aquí fem una mena de resolució que hauria de ser molt ràpida, que després a la pràctica no tot va tan ràpid com desitjaria la llei o com ens agradaria, però que veurem que és el cas especial del 472 de la causa d'arxiu per insuficiència de la massa activa, que el podem detectar fins i tot amb caràcter inicial perquè ens el pot fins i tot demanar el mediador concursal. La sol·licitud, si us han presentat, doncs tenim la demanda, ens diu què ha passat a la notaria, necessitem l'expedient de què ha passat a la notaria, l'acta final de si hi ha hagut la reunió, si no la reunió, si qui ha vingut a la notaria, qui no ha vingut, aquest informe final que ens presentarà l'administrador. Amb el pla de liquidació, aquí disculpeu, la proposta de conveni no la tenim perquè una de les conseqüències o una de les diferències principals entre el concurs de persona física i el concurs de persona física empresària i de no empresària és que la persona física no empresària, i això és una cosa molt important i que també és objecte de dubte reiterat, és que el concurs de persona física no empresària sempre, sempre, sempre entra en fase de liquidació. Iniciem en fase de liquidació. Aquí no tenim a la persona física no empresària. L'oportunitat que tenia de conveni l'ha esgotat a la notaria. Quan arriba al jutjat ja no té possibilitat de tirar endavant perquè sembla que ja és, si encara que si l'empresari l'única possibilitat que té és tirar endavant amb la seva empresa, si ja hem constatat que a la notaria que no hi ha possibilitat d'assolir un acord amb els creditors, tirem endavant el procediment, obrim la liquidació i anem de cara a obtenir el benefici de l'exoneració del passiu insatisfet, que és per això pel que estem treballant, perquè es tramita la liquidació o no, o s'arxiva el procediment, però hem de necessitar sempre, hem d'acabar sempre a qualsevol de les modalitats de BEPI que veurem al final de l'exposició. Per tant, que tingueu clar que una de les mencions que tindreu a la interlocutòria de declaració del concurs serà la menció de la liquidació, de l'apertura de la fase de liquidació i, per tant, i una altra conseqüència d'això, que la persona del liquidador, perdó, del deutor, per les seves facultats i les seves passa a estar en situació de suspensió de facultats, d'acord? Això implica que pràcticament l'antic mediador, actual administrador concursal, substitueix a la persona del deutor amb totes les seves relacions no personalíssimes, diríem, amb les seves relacions patrimonials. Per tant, serà l'administrador concursal, efectivament, aquella persona que està concursada pot seguir amb la seva vida diària normal, sí, el que no pot fer és actes de disposició patrimonial, conserva la capacitat de testar, per així dir-ho, però aquelles facultats que són personalíssimes les conserva. Ara, tot allò que té un caràcter patrimonial, evidentment, aquí està l'administrador, que no només intervé, sinó que té les facultats, totes les facultats intervingudes i substitueix a la persona del deutor, d'acord? Aquí després
us menciono que hi ha una sèrie d'especialitats processats als articles 707 al 720, que jo mencionaré les que crec que són més, les que són més, i deixaré segurament coses per sobre i coses que hi ha al Power, no les diré, perquè vull que tingueu com a mínim clara les quatre idees. Per exemple, ara m'està venint al cap, i, una i això va al fil de preguntes que m'heu anat fent per e-mail aquests, ahir i avui. Què passa, o l'altre dia ja va sortir el tema aquest de les seccions del concurs, que el principal problema que teniu vosaltres és que us trobeu de passar d'un procediment ordinari on està tot, la demanda, la contestació de la demanda, citació, emplaçament, pam, pam, una cosa va darrere l'altra, i us trobeu amb un procediment concursal que, com jo dic, és com una matriusca d'aquelles russes, que és un procediment que comença per un auto, que acaba per un auto i que entremig podríem trobar incidents concursals que acabarien amb sentència. És una cosa... no és el, com a, per així dir-ho, no és el procediment tipus o ideal, que comença per una demanda, se admet per un decret i acaba per una sentència. Val? Llavors, d'aquí la complicació. Què va a cada secció? Aquell famós article, ja sabíem quines eren les seccions en la llei antiga, qui se la sabia abans se la separa, perquè a part s'ha concretat una miqueta més, què va a cada secció, llavors aquí ho teniu a la llei. Jo només us diré que aquí estem amb la tramitació que feu vosaltres del concurs o al nivell de tramitació que teniu vosaltres a concursos de persona física, no empresària, doncs evidentment la interlocutòria, si ho heu vist, obre per regla general les cinc primeres seccions, la secció de declaració de concurs i general, la secció segona de l'administrador concursal, que és aquí on anirà l'acceptació del càrrec, la credencial, l'assegurança que està obligatòria, que ha de tenir l'administrador, i aquí aniria qualsevol circumstància, la substitució que pugues fer de l'administrador concursal per la seva renúncia, val? Però no és lo normal. Aquí acaba la secció segona. No teniu cap més problema. La secció tercera, que és de l'actiu, doncs no és lo normal que tingueu accions de reintegració. O parlo per la meva experiència professional, els concursos de persona física, no és lo habitual que hi hagi accions de reintegració. Accions de reintegració són aquelles accions que tendeixen a fer entrar novament al concurs al patrimoni del deutor béns que van sortir d'una manera pues, o il·legal o paralegal o fraudulenta. Val? Això ja no és avui el dia per explicar què són les accions de reintegració. Que aquestes serien un dels assumptes que anirien dins de la tramitació de la secció tercera. La secció quarta, aquí dins de la secció quarta, és on podem trobar, on hi trobareu, on hauríeu de, es podria tramitar, tota la qüestió de l'informe provisional. L'informe provisional que ens diu quin és l'actiu, quin és el passiu i després els textos definitius. Tot això és matèria que des d'un principi això es solia tramitar a la secció quarta. També us diré que hi ha jutjats que això va a criteris i contra gustos colores. Si algú tramita l'informe a la secció primera, no està fent cap il·legalitat. Podrem parlar que unes coses es fan millor, unes coses es fan pitjor, però si algú té criteri, si algun lletrat té el criteri de tramitar-ho a la primera, comptes de la quarta, no hi ha cap problema. Sempre que ho tinguem tot controlat i que sempre ho fem tot de la mateixa manera. El que sí que té més importància és la secció cinquena, que la secció cinquena és aquella que obligatòriament heu d'obrir en la interlocutòria de declaració de concurs. Per què? Doncs perquè és on va tot el tema de la liquidació. Totes les qüestions liquidatòries, el pla de liquidació, l'aprovació del pla de liquidació, l'execució del pla de liquidació, si s'han de celebrar subhastes, si hi ha una dació en pagament, una dació per a pagament, tot això va dins de la secció cinquena. D'acord? I per últim ens queda aquesta secció que podem obrir o podem no obrir als concursos de persona física, segons això si ens dona temps ho veurem amb l'arxiu express, que és la secció sisena. La secció sisena és la secció de qualificació del concurs, la secció que diu si el concurs ha estat culpable o fortuït. Penseu que per a la declaració del BEPI, per a otorgar el BEPI, la llei diu que el concurs no ha d'haver estat declarat culpable. El que vol dir que aquesta fase, i això part de la doctrina diu que és així, aquesta fase, per tant,
estaríem parlant que si arribem al moment processal per obrir-la, s'ha d'obrir, i el moment processal per obrir-la és el moment on a la interlocutòria d'aprovació del pla de liquidació, la llei diu que quan aprovem el pla de liquidació hem d'obrir la secció sisena. Val? I què passaria si no tenim pla de liquidació? Si no tenim pla de liquidació, doncs, i per què no tenim pla de liquidació? Doncs perquè si no hi ha res a liquidar, malament rai hem de tenir un pla de liquidació. Podríem trobar-nos en aquest cas que estem incomplint la llei perquè ens diu podem concedir el BEPI si no movem la secció sisena. I tant, per què? Doncs perquè la llei diu, i jo crec que ho diu deliberadament així, és que no s'hagi declarat el concurs com a culpable. Per tant, podríem tenir que la secció sisena s'ha obert i no s'ha declarat culpable, sinó que s'ha declarat fortuït, és a dir, que el concurs s'ha degut a mala sort que ha patit el deutor, o segona, que no hem arribat al moment processal, al nostre íter del procediment, no hem arribat al moment per obrir la secció sisena, cosa que succeeix quan arxivem el concurs a les primeres de canvi, quan l'administrador concursal es diu, escolti, la massa activa és insuficient per pagar les pròpies despeses derivades del concurs, és tonteria tirar el concurs endavant. Si no tenim res a liquidar, o no vol dir que no hi hagi béns. Poden haver béns, però poden ser irrealitzables. Si tenim a l'actiu un Ford Fiesta amb 30 anys, pues aquell vehicle de los 70, ¿vale? Que pot tenir un valor sentimental molt gran per a concursada, quan anem a vendre al mercat té valor zero. Té valor zero. Per tant, és tonteria tirar endavant aquell procediment si sabem que no obtindrem res per pagar, per satisfer els creditors, que és la finalitat del concurs, repartir l'actiu de la concursada, del deutor, entre els diferents creditors segons toqui i per l'ordre de la llei. Per tant, si no hem arribat amb aquest, si hem arxivat el concurs de bones a primeres, no obri, mai obrirà la secció sisena. Això impedirà que se li pugui concedir el benefici de l'exoneració del passiu insatisfet a la concursada? No. Ja us dic, per aquest motiu, si no obrim la sisena perquè no toca, el més important serà que, evidentment, si a una persona li has de perdonar una part del passiu insatisfet, haurà de ser una persona de bona fe, com veurem després. Evidentment, aquella persona que ha estirat més el braç que la màniga, que ha tingut mala sort, té un tractament, i aquella persona que voluntàriament ha estat contraient deutes i després ja vindrà un jutge i m'exonerarà de tot, i jo vivint aquí com un marquès, doncs no pot ser, val? Aquella persona de mala fe pot ser qualificada de culpable i, per tant, se li veda, se li tanca la porta d'accés al benefici de l'exoneració del passiu insatisfet. Per tant, ja us dic que, fet aquest excursus que jo crec que és necessari sobre què va a cada secció, ja us dic, si teniu un dubte, la secció primera és la secció de declaració de concurs i general. Per tant, allò general, allò que no sabeu o que podeu tenir dubtes de si va en un lloc o en l'altre, ho podeu ficar a la secció primera i, en principi, ja us dic que no serà cap desgràcia perquè per això està, és la secció com a Esiberes Hidro, calaix de sastre. Va? I a vosaltres, als jutjats de primera instància, us ve bé. Teniu un article que us diu què va a cada secció, que a part la redacció s'ha millorat molt, però si no, doncs teniu la secció primera. Ja us dic, de fet, hi ha un pla de... una proposta de tramitació dels jutjats de Barcelona pels concursos sense massa, on ni tan sols s'obren les determinades seccions. Aquí tampoc entrarem perquè no ens dona temps, però clar, si hem obert les seccions que ens diu, efectivament, heu de seguir el que diu la interlocutòria del jutge, heu de fer les comunicacions que diu la interlocutòria del jutge i s'han d'obrir les seccions. Això ara, si tramiteu amb l'EJCAT i ja no teniu expedient físic, doncs molt bé, perquè seria un tema merament documental a l'EJCAT, obrir les seccions i tindran el contingut que ens marca la llei. Per aquí ens pregunten el BEPI, que què significa BEPI, Dionisia, lo veremos al final de la exposición. Es el beneficio de la exoneración del pasivo insatisfecho, ¿vale? Es el perdón de una parte de una parte total o una parte de la deuda al deudor. Molt bé, seguim avançant. Si no una vegada tenim la demanda, tenim l'interlocutor, un possible tràmit de subsanació d'aquella demanda, tenim la interlocutòria de declaració, on es generen tota la sèrie d'efectes, la suspensió, la paralització dels procediments d'execució, la impossibilitat de presentar noves demandes al deutor, molt bé. Després, el que toca seria tenir
L'informe provisional. L'informe provisional és l'informe que fa l'administrador concursal que potser que ja, si ja ens l'ha aportat amb la seva demanda de concurs consecutiu, el que hem de fer és donar-li publicitat. Es publica al registre públic concursal i ja s'obre un termini d'impugnació d'aquell informe. Una vegada passat el termini d'impugnació, si no hi ha impugnacions, que normalment als concursos de persona física, si no són errors materials o errors molt de bulto, com que ja s'ha tramitat el procediment abans a la notaria i ja s'han comunicat els crèdits a la notaria, normalment no hi ha grans problemes. Si no, s'hauria d'obrir una secció amb totes les impugnacions, ojo, que no s'ha d'obrir un incident concursal, donar-li trasllat a l'administrador concursal, que això sí que us aconsello que ho feu sempre, donar-li trasllat primer, abans de fer res, abans d'incoar cap procediment, doneu-li trasllat a l'administrador concursal, perquè hi ha vegades que els administradors concursals poden resoldre si són temes d'errors materials o si són temes d'errors en la qualificació d'un crèdit que s'ha qualificat d'una manera i després es fa una denúncia, es fa una reclamació per part del creditor afectat, ho poden corregir i ens estalviem tots molta feina de no tirar endavant, de no obrir una secció, un incident concursal, que ens presenten un escrit, que hem de registrar una peça, hem d'obrir una peça separada d'incident concursal, llavors això és molta feina, si ens la podem estalviar, molt millor. Una vegada tenim l'informe provisional i no s'han fet impugnacions, l'administrador concursal ens presentarà el que es coneix com els textos definitius, que és el resultat de dir aquell informe provisional que jo vaig presentar, com que no van haver impugnacions, l'elevo a definitiu. Diré exactament quin és el actiu, quins són els béns amb què compta la concursada i quin és el passiu, és a dir, a qui li deu la concursada, quan li deu, des de quan li deu i per què li deu, en quin concepte. Llavors aquí hi hauria la gradació de crèdits, que no podem entrar perquè no tenim temps a veure quins són els crèdits segons els diferents crèdits segons la llei, i sobre aquest text definitiu és sobre el qual s'hauria de verificar la liquidació. Si hi ha actiu, s'hauria de tirar endavant i si no hi ha actiu, hauríem de declarar, o es podria iniciar el procediment de conclusió del concurs per insuficiència de la massa activa. D'acord? Què passa amb la... amb aquesta, amb, això és això que us acabo d'explicar, seria el que a concursal, als de concursal de tota la vida, coneixeríem com la fase de liquidació, perdó, com la fase comú, que ho haureu sentit. Això us parlen de la fase comú. La fase comú és per determinar quins són els béns que té la concursada i quin és l'actiu, per una banda, i quin és el passiu de la concursada. Aquest concepte, per la virtualitat al concurs de persona física i per la virtualitat a concursal, des del moment que tenim la liquidació iniciada des del minut zero. Si ja el propi auto de la pròpia interlocutòria de declaració de concurs ens està dient estem en liquidació, haurem de saber, efectivament, què tenim, si tenim actiu per poder liquidar. I aquest text, i aquest informe, aquest document de l'administrador concursal és el pla de liquidació. El pla de liquidació és el document que ens diu com s'ha de liquidar, d'acord? I que ens diu si hi ha béns immobles, si es pot anar a la subhasta, si teniu un immoble i us demanen subhasta i després s'aprova, doncs teniu pocs problemes. Si teniu un deutor que té molts immobles, teniu un problema més gros perquè heu d'introduir, si no es fa la subhasta extrajudicial, haureu d'introduir al portal del BOE totes les subhastes i ja sabeu el que costa una, doncs imagina, això multipliqueu per 60 o per 70 i teniu un problema greu, d'acord? Per últim, una vegada, jo el que us recomano i el que sempre recomano a la tramitació és anar, com que això és solapa, és anar avançant tota la sèrie. Si us mireu la llei va concatenant i ens va donant pistes i ens va donant un termini successiu i obrir l'altre i obrir l'altre. Hi haurien dos moments, que seria el de la tramitació d'aquesta fase comú, entre cometes, fins a l'aprovació dels textos definitius, i la segona, que sí que la podem avançar, que és la d'anar avançant tot el tema de, primera, el pla de liquidació. Posar de manifest el pla de liquidació per 10 dies a tots els creditors que estiguin personats. Si algú té alguna observació, que això és com es coneix, si algú té un òbice, alguna queixa sobre el contingut material del pla de liquidació o no està conforme, ho dirà, ho manifestarà i al final heu de recollir totes aquelles observacions al pla de liquidació i passar-les al jutge perquè l'aprovi. Llavors, tampoc està, no, no està, no està de més
en què doneu el trasllat, perquè la llei, de fet, la llei ho diu així, que aneu avançant feina dient al creditor, a qui estigui personat, preguntant si estaran si estaran d'acord amb la concessió del benefici d'accionació del passiu insatisfet, si creuen que consten els requisits necessaris al procediment perquè es pugui donar aquest reconeixement, o si no. Val? I segona, també demanar si creuen possible que s'hagi d'obrir o necessari que s'hagi d'obrir la secció sisena o si no. Ja us dic que això al final ja serà un criteri judicial de si l'obrim o no l'obrim. Pels minuts que em queden, només mencionar-vos que a aquesta diapositiva li falta el títol, que és les causes de la conclusió del concurs de concurs consecutiu. Teniu les causes generals, les teniu al 465, i les dues més importants que tenim són la finalització de la liquidació, que és que hem liquidat tot l'actiu que tenia la concursada, l'hem venut els pisos, les finques, hem venut el cotxe, hem pagat fins on ha arribat, i llavors l'administració ens demana la liquidació per fi de la liquidació. I l'altra modalitat, també molt important, és la insuficiència de la massa activa. No vol dir que no hi hagi béns, vol dir que hi ha béns, però que són insuficients. El tema, perquè ho entengueu, la qüestió aquella del Ford Fiesta que hem vist abans sense un valor venal, que el Ford Fiesta val el que ens vulgui pagar al mercat, 50 euros, doncs 50 euros. Per últim, les conseqüències de la finalització del concurs és la responsabilitat pels deutes de la persona concursada, amb l'excepció que se li concedeixi el BEPI. Si se li concedeixi el BEPI, total o parcial, tindrà la possibilitat de, no, o sigui, no respondrà del BEPI, perdó, dels seus deutes en aquella quantia que hagi estat, que li hagi estat exonerada, ¿vale? Que ara ho veurem seguidament i molt breument. Per últim, algunes qüestions que aquestes són qüestions que van sortint amb la pràctica, i això és l'últim que s'està discutint amb tot el tema del test reforç. El mediador que no accepta el càrrec, ja ho vam parlar l'altre dia, se li donen dos intents, i al segon intent no ha acceptat el mediador a la notaria. El notari passa d'aquest nomenament i s'envia directament al deutor, al jutjat, i es presenta el concurs, d'aquí no hi ha problema. El concurs sense massa, aquí sí m'hi estendré 3 minuts telegràficament, perquè quan us arribi, i això us ho dirà el jutge o el lletrat, qui vegi la demanda, qui faci la minuta de la demanda, quan un concurs arriba sense massa activa, clar, sembla que si no tenim res a repartir, el concurs de creditors perd la seva virtualitat. Per tant, el 472 de la llei, això ja ho feia la llei antiga, el text reforç del 472 diu, com ja feia l'altra, la llei concursal, es diu que hi haurà una interlocutòria quan no hi hagi massa activa, són aquells concurs sense massa, hi haurà una interlocutòria de declaració del concurs, i a la mateixa declaració del concurs, a la mateixa interlocutòria, se decretarà l'arxiu del concurs. Això ens pot semblar, ens pot xocar més, ens pot semblar millor o pitjor, això a la llei està així. I per si no fos poc, afegit amb aquesta conclusió del concurs, perquè llavors direm, bueno, quina gràcia té el concurs de persona física si ens estàs dient tota l'estona que hem de tramitar el BEPI, si estem treballant per donar-li el BEPI a aquest senyor, si al final no tramitem el concurs, no hi ha BEPI. Doncs aquí ve la segona part del 472, que es diu que encara que s'hagi arxivat el concurs, que s'hagi declarat i s'hagi arxivat, aquesta interlocutòria ha de designar administrador concursal. És un problema designar un administrador concursal amb un procediment que està conclòs. Tramitem el procediment, no el tramitem, designem l'administrador, s'ha de designar administrador, i aquest administrador té dues funcions o dues finalitats principals. Mirar si s'ha de pagar algun crèdit contra la massa, si ja ens estan dient que no hi ha res, mirar si s'ha de pagar algun crèdit contra la massa. Aquí jo us aconsello que, i això també és un criteri del lletrat o del jutge, no està de més acordar una averiguació patrimonial, que hi ha molts administradors concursals que ja ens ho estan demanant, per veure si realment, perquè clar, ells estan fent una valoració sobre les dades que els està donant la deutora. Jo tinc aquest actiu, però ja veus que hi ha sorpreses, i amb algun jutjat d'aquí de Tarragona ens hem trobat que han fet l'averiguació i, escolta, doncs, hi havia gent que no sabia que tenia un pis.
D'aquella manera, ja m'enteneu. Per tant, no està malament, això amb independència que hi hagi arxiu express o que hi hagi, sigui un concurs que s'ha de tramitar. En algun moment, el mediador, us pot, el mediador l'administrador concursal us pot demanar aquella averiguació patrimonial, s'acorda per resolució processal i es verifica que tot està correcte, se li dona trasllat a l'administrador, que tot està correcte, perfecte, tira endavant el procediment, que no, o que apareixen alguns béns, si s'han d'incloure al pla de liquidació. Però si efectivament és un concurs on no hi ha res, l'administrador concursal només té la finalitat de pagar aquests crèdits contra la massa, de fer la poca liquidació que es pugui fer, que ja us dic que serà gairebé zero, i de tramitar, d'informar la concessió de benefici i l'exoneració del passiu insatisfet. Que aquí també el concurs l'haurem declarat, l'haurem conclòs i, tot i estar conclòs, haurem de tramitar el benefici d'exoneració del passiu insatisfet. Ja us dic que això xoca una miqueta quan llegeixes la figura, però bueno, és l'opció legal, és l'opció que està al text refós i és l'opció que hem de complir, d'acord? Que dins de l'actiu, això és una qüestió que està també discutida, si la vivenda habitual que està hipotecada i té un valor inferior a la càrrega hipotecària, si això s'ha de considerar que és part de l'actiu i, per tant, s'ha de liquidar sempre la vivenda, això està en discussió. Vam participar en un webinar i ni tan sols jutges de Catalunya, un té una opinió, un altre té una altra, llavors això és un criteri judicial que aquí vosaltres no hi entreu, però que sapigueu que si us podeu trobar en situacions on la vivenda habitual s'exclou del pla de liquidació, sobretot en aquells casos on s'està pagant religiosament la hipoteca, val? Això que us sapigueu que està en discussió i que és l'últim que tenim bueno, qüestions candents de concurs de persona física, empresària o no. I per últim, i també s'està parlant de l'exoneració del crèdit públic, perquè hi ha determinats jutjats que estan exonerant del crèdit públic, que és un criteri que va contra la llei, amb unes interpretacions que es fan, però que sapigueu que llegireu a la llei, els que us mireu la llei fora de l'horari de lectiu, per així dir-ho, qui es miri la llei veurà que els crèdits públics i per aliments són inexonerables, vale? No es poden perdonar, i hi ha jutjats que estan fent una interpretació, ja us dic que no podem entrar en aquest moment, en aquesta discussió, estan fent una interpretació correctora de la llei, jo no dic ni bé ni malament, estan fent una determinada interpretació de la llei i estan perdonant els crèdits públics, que són els crèdits on és titular una administració pública, d'acord? I ja per últim, molt ràpid, el concepte d'exoneració, benefici d'exoneració del passiu insatisfet, que és un concepte que ja vam dir, bueno, com a mínim, si us plau, que sortim d'aquí, d'aquest webinar, sapiguem que ja ens són i que el benefici d'exoneració del passiu insatisfet és aquella possibilitat que té el deutor en determinades circumstàncies de que li sigui perdonat un tant per cent, ara ho veurem, dels seus crèdits. Per tant, aquell deutor que té a sobre una càrrega hipotecària molt forta, que té uns crèdits ordinaris bestials, que amb allò no, mai serà capaç de pagar-ho tot, doncs en determinades circumstàncies que vam veure que eren complicades, o bé de manera directa o bé amb la consecució o el compliment d'un pla de pagaments, ja veurem què passa i el que li perdonem. Però sapigueu que estem treballant i que la finalitat del concurs consecutiu és que el deutor de bona fe pugui assolir l'acord extrajudicial de pagaments, d'acord? Perdó, l'exoneració del passiu insatisfet, m'ha marxat. El concepte, aquí teniu l'exoneració, que és el perdó. Quin passiu s'ha de perdonar? Això ho teniu a la llei, ho teniu, i ara ho veurem telegràficament. Insatisfet és que no s'hagi pogut pagar. Per tant, ja tenim els quatre elements que conformen aquesta definició. Que això quiebra o que trenca el principi de responsabilitat patrimonial universal, ja sabeu que el 1911 del Codi Civil diu que tothom respon dels seus deutes amb els béns presents i futurs, i el benefici d'exoneració del passiu insatisfet ve a trencar aquesta norma general. Per tant, la finalitat, per això us dic que és tan important que tramitem el concurs bé i que al final aquell senyor, si té dret, o aquell senyor o senyora, deutor, persona física, no empresària, tingui i pugui accedir al benefici d'exoneració del passiu insatisfet. Quan procedeix, quan toca tramitar el BEPI? El BEPI l'hem de tramitar segons la llei.
S'ha de demanar el BEPI quan se li dona trasllat pel el tràmit de conclusió, quan estem per concloure el concurs i donem trasllat perquè es pronunciï el deutor sobre la conclusió del concurs, en aquest moment és quan tècnicament ha de demanar el BEPI, ha de presentar un escrit demanant el BEPI. Ara, no s'amoïneu perquè moltes vegades, si el deutor és qui presenta la demanda, a la pròpia demanda ja ens presenta la petició de BEPI. Si ja la tenim, si ens l'ha presentat inicialment, si ens l'ha presentat per un escrit, perquè moltes vegades els lletrats tenen por que els hi passi el termini, de que si declarem preclòs la possibilitat de demanar el BEPI i ja ho demanen. Per tant, si ja teniu el moment processal oportú, que és el moment de concloure el concurs, ja teniu la petició de BEPI, l'únic que podeu fer, si ja voleu ser molt, molt, molt puristes, és demanar-los si es ratifiquen en la petició de BEPI que van fer. Si no, com que ja teniu el BEPI demanat i no es genera cap indefensió a cap de les parts, tirem endavant amb el procediment. Ja us dic sempre, tirem endavant, no estem en trasllat, intentem evitar els trasllats, no diré jo inútils, però que redundants a les parts i amunt i avall, perquè ens interessa que aquest procediment sigui tot el més àgil possible. Problemes que tenim amb les entitats bancàries o els fons que es presenten, un fons es queda amb la cartera d'un altre, ens ho comuniquen, hem de paralitzar per donar el tràmit de l'article 17 de la LEC. Això tampoc depèn de vosaltres, però siguem efectius, tirem endavant el procediment, d'acord? Jo aquí no em vull ficar la feina de cadascú, cadascú fa la seva feina com vol, això és una qüestió judicial i del lletrat o la lletrada. Ells són els que us imparteixen les instruccions, però sapigueu que sempre la tècnica o la virtualitat d'això és que el procediment ha de tirar sempre endavant. No em queda gairebé temps, us donaré quatre idees del que seria la tramitació de l'exoneració del passiu insatisfet. Sapigueu que, heu de sapigueu, fiqueu-vos al cap, no? que hi ha dues modalitats d'acord social de pagaments. Una directa, quan el deutor té una certa capacitat de pagament i, per entendre'ns, ha pogut pagar ja els crèdits contra la massa, que són els crèdits contra la massa, són aquests crèdits que es devenguen, que neixen des de la declaració del concurs fins al moment on s'han de computar. Si s'ha pogut pagar el crèdit contra la massa, si s'ha pogut pagar els crèdits privilegiats, podem accedir a aquesta forma de benefici d'exoneració del passiu insatisfet si hem intentat abans l'acord extrajudicial de pagaments. I segona modalitat d'aquest directe és que si no hem intentat l'acord extrajudicial de pagaments, podríem accedir al benefici de l'exoneració del passiu insatisfet si, a part de pagar, a més de pagar el crèdit contra la massa i el crèdit privilegiat, a més hem pagat un 25% dels crèdits ordinaris. D'acord? D'aquesta manera, aquí podríem entrar podríem entrar de forma directa amb la mateixa interlocutòria, normalment és la interlocutòria que conclou el concurs, la que concedeix el BEPI, amb caràcter definitiu, de manera inicial i definitiva. Aquí ja s'ha acabat. Aquí, amb això hem acabat el procediment. Sí que després hi ha una facultat, una possibilitat de que s'impugni, si al deutor li ha tocat la loteria, per exemple, o ha tingut una herència, val? Però, si no, aquí hauria acabat el nostre procediment. Si no, que sapigueu que hi ha una modalitat més agravada, que seria aquesta especial amb el pla de pagaments, on també es pot accedir a l'exoneració del passiu insatisfet, però amb un pla de pagaments. Un pla de pagaments que s'ha de veure quins crèdits contra la massa s'han de pagar, que els crèdits privilegiats s'han de pagar i la part de l'ordinari que s'hagi de pagar. Tot això es reuneix en un document que ho aprova el jutge i aquí és quan dicteu una interlocutòria de concessió provisional del BEPI. És provisional. Per què? Perquè està sotmesa a aquest pla de pagaments, a que el deutor, durant aquests 5 anys que dura el pla de pagaments, pugui complir. Quan passen els 5 anys, si ningú ha denunciat abans l'incompliment del pla de pagaments, el jutge, fins i tot, i això ho teniu aquí amb una diapositiva, si passen els 5 anys i el deutor no ha pogut complir, o sigui, si el deutor ha complert el seu pla de pagaments, s'exonerarà l'exoneració provisional que es va donar amb aquella interlocutòria, passarà a ser definitiva i aquí haurà acabat el nostre concurs. D'acord? Si no ha pogut satisfer o complir el pla de pagaments, el jutge, i això sí que és una novetat del text refós,
El jutge li podrà concedir fins i tot el BEPI sempre que hi hagi hagut un esforç qualificat, el que la llei entén, un esforç qualificat per complir amb el seu, amb els deutes, d'acord? Aquí acabaria l'exposició telegràfica, perquè és moltíssima matèria per parlar-la amb aquest temps que tenim, no? Llavors, ara, si teniu algun dubte, la Carolina diu que s'està quedant boja. I jo ho entenc. És a dir, que és molt limitat. Si teniu algun dubte i el voleu, disculpeu, no he vist si s'havia plantejat algun dubte abans. Per aquí, demanava la Cristina si s'ha de tramitar com a concurs substitutiu la constància de pagaments presentada a la notaria i que no s'ha pogut nomenar un mediador concursal. Exactament, és un dels supòsits. Sempre que hi ve algú de la notaria, hem de tramitar el concurs amb independència del resultat de la notaria, perquè no s'ha determinat quin és el mediador concursal, no s'ha pogut anomenar mediador concursal, o perquè s'ha tingut un acord i no s'ha pogut complir, o bé, el més freqüent és que s'ha designat el mediador, però no s'ha assolit l'acord extrajudicial de pagaments. En aquests casos, sempre tenim la designa de la tramitació del concurs consecutiu al nostre jutjat. Diu el Miguel Ángel, ¿puede venir alguien por los juzgados y lo hacemos de una manera más práctica? Eso también estaría bien, però ja us dic que amb el temps que tenim no podem entrar amb molts més detalls. Jo trobo a faltar de fer una classe prèvia amb aquesta de conceptes bàsics de dret concursal, perquè això facilita molt això de parlar què és la fase de liquidació, què és un crèdit contra la massa, quins són els crèdits, què és un concurs voluntari, quan entrem en liquidació, quan no, què és la insolvència, quan entrem en insolvència. Llavors, això us va molt bé. Aquí podeu fer els comentaris que trobeu o quan us pregunten, quan us passin el test o les propostes que es fan des del centre d'estudis, perquè ja us dic que aquesta formació concursal jo penso que és bàsica pels que esteu a primera instància i sobretot amb la que malauradament se'ns ve a sobre de càrrega de feina amb els concursos de persona física al jutjat mercantil i al jutjat de primera instància, d'acord? Si algú té alguna qüestió més, feu-me-la arribar per aquí. Mira, per aquí. Vale, molt bé. La Valle diu, ¿cómo nombramos administrador si en la notaría no han podido? Aquest és un bon problema, però això ja és la persona que ja teniu unes llistes, el jutge o el magistrat del vostre jutjat té unes llistes que donen els col·legis professionals d'administradors concursals. Ara ja no són mediadors, ara ja seran administradors concursals, perquè encara que no s'hagi designat mediador concursal a la notaria, quan al mediador concursal, a la persona que està a la llista, li arriba un anomenament, ja no de mediador, que hauria de ser el mateix, jo tampoc entenc per què es renuncia, però quan teniu aquesta solució al jutjat, heu de designar l'administrador concursal. Nosaltres el que fem al jutjat per evitar problemes, quan teniu la designació, nosaltres fem una trucada i li diem que se li ha anomenat i que ens passi ja les dades les dades per fer l'acceptació. Per què? Doncs perquè hi ha vegades que o no tenim una llista actualitzada o aquella persona ha causat baixa a la llista, i per no fer tot el tràmit i després haver de modificar una altra vegada el nomenament de l'administrador concursal, jo sempre fem aquesta mena de consulta prèvia per evitar-nos després feina. Ja us dic que la qüestió és que ens alliberem de més feina perquè ja prou en tenim, no? Què més tenim per aquí? Vale, ens pregunten, des de Valls ens pregunten per poder arxivar els concursos que van entrar aquest any i transcorreguts els 2 mesos i no han presentat concurs de creditors. Amb això ja teniu, em sembla que ja us surt el model de l'EJCAT, i si no teniu l'EJCAT, dir que s'ha presentat, que han transcorregut aquest termini. Ojo, que ara estem en situació de suspensió. Això no ho podeu fer, no ho podeu fer encara, i això també va a criteris. Si passen, com que no hi ha l'obligació de presentar el concurs,
A lo millor no s'hauria d'arxivar el 5 bis. Això l'altre dia ho vam estar discutint, no vam arribar a una conclusió. Consulteu amb el vostre lletrat o lletrat o amb el jutge o la jutgessa, aquest és un tràmit que porta el lletrat, llavors és més qüestió del lletrat. Jo penso que no s'hauria, potser no seria el moment d'arxivar el 5 bis encara, perquè no hi ha la possibilitat de presentar, o hi ha la possibilitat de presentar el concurs, però no hi ha l'obligació legal de presentar-lo. Quan passi el 31 de desembre, a partir de l'1 de gener, això sí que ho tindrem clar que s'ha de fer així. I s'ha d'arxivar amb una diligència dient que no s'ha presentat el concurs de creditors i aquí passa després glòria. Ja és problema del vostre deutor de presentar o no presentar el concurs o del mediador de complir l'obligació que té amb el notari de presentar el concurs. Què més? Llegim per aquí. L'advocat, si l'advocat és obligatori, sí, l'advocat és obligatori i el procurador és, en la meva opinió, jo crec que és majoritària, el procurador és voluntari. Quina funció té el procurador? Pregunten per aquí. Doncs el procurador la de sempre, la de representar el seu client. D'acord? Si no tenim procurador, hem de fer les notificacions amb el lletrat. Quan entri en vigor a tota Catalunya el Noticat, ho tindrem més fàcil. Ara, de moment, doncs hem d'anar tirant de... Doncs, ara ja el fax ha passat amb un segon pla, però haurem d'anar tirant d'e-mail i, clar, no, el que no podem estar és notificant al deutor, perquè el deutor prou problemes tenim per localitzar-lo, no? Hem de tenir comunicació o fil directe amb el seu lletrat. Per tant, si tenim procurador, el normal és que el procurador fa la seva funció i ho tenim molt més fàcil, tot per l'exnet i fora problemes. Diu la Valle que aquí se li notifica el decret de l'article 5 bis, de l'article ara actual 585. Vale, molt bé, la llei diu que això li hem de notificar al deutor i li hem de notificar, també li hem de notificar al notari, perquè sàpigui que hem fet la nostra feina. I per aquí... Es pot notificar el lletrat, sí que es pot notificar el lletrat, si tot per aquí. La culpa, Montserrat, la culpa sempre serà del professor, sí que això la tinc assumida. La culpa sempre és del lletrado. I quan s'acorda, l'Alba pregunta quan s'acorda la suspensió de les facultats del concursat i quan només la intervenció. Aquesta pregunta és molt bona, però ho teniu molt fàcil perquè sempre, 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 tots els vostres concursos, com que entren en liquidació, els vostres concursos sempre, les facultats estan suspeses. D'acord? Això aquí podríem entrar, no és el moment, però les facultats dels vostres deutors sempre, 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 com que tenen liquidació, sempre estan suspeses. O sigui, en aquest sentit ho teniu molt fàcil. D'acord? Em sap greu, però des del centre ja em van dir que no ens podem passar de l'hora. Si us plau, primer que tot, agrair-vos la vostra atenció i aguantar aquí una xerrada o el webinar de dret concursal a aquesta hora. Agrair-vos la vostra atenció i, si us plau, com ja vaig fer l'altre dia, quedo a la vostra disposició. També teniu aquí el meu correu electrònic. Alguns de vosaltres ja us heu ficat en contacte amb mi, ja hem tingut algun intercanvi d'impressions i hem subsanat algun error o alguna qüestió que no estava clara. I si us puc ajudar en alguna cosa, doncs ja sabeu on trobar-me, d'acord? I moltes gràcies i fins un altre webinar. Moltes gràcies i bona tarda.